Bon dia, soc la doctora Cristina Soler, de la Unitat de Lípids i Aterosclerosis de l'Hospital de Santa Caterina de Girona. Volia parlar-vos de la hipercolesterolèmia familiar hereditària, que és una malaltia molt prevalent a la nostra societat, en el nostre entorn, però que de moment la tenim poc diagnosticada. De fet, aquí a Catalunya, una de cada 200 persones deuen tenir aquesta malaltia i els hem de detectar. La importància de la detecció és perquè és una malaltia que es caracteritza per tenir un colesterol molt alt i que això pot provocar infarts, embòlies, és a dir, malalties cardiovasculars amb edats bastant precoces. Com l'hem de sospitar? Doncs amb aquelles famílies que hi hagi bastanta gent, que tinguin xifres elevades de colesterol, sobretot si hi ha gent jove o nens, això és molt sospitós, o en famílies on la incidència d'infarts o embòlies sigui també elevada, sobretot si són amb gent relativament jove, abans dels 60 o 65 anys, és a dir, no siguin degudes a l'edat. En aquests casos hem de tenir la sospita que pugui ser aquesta malaltia i ens importa molt detectar-ho. Si a aquesta gent li posem tractament de manera precoç, podrem evitar alguns d'aquests problemes, aquests infarts a llarg termini. Per tant, hem de fer una bona recerca en el nostre entorn a totes les famílies que podrien tenir aquesta malaltia per poder-les tractar precoçment.